reconeix elements de caràcter polític i simbòlic, com per exemple el reconeixement en ferm des de l'Estat del reconeixement de Catalunya com a nació. Assenyeix també a un calendari concret de desplegament i desenvolupament de l'Estatut, que té a veure, entre altres coses, amb nous traspassos, però té a veure també i sobretot amb una llei per l'autogovern o amb un paquet de mesures legislatives que en bloc pugui restablir aquells preceptes afectats per la sentència del Tribunal Constitucional i, per tant, que restableixi el marc competencial que estava en l'Estatut aprovat pel poble de Catalunya. I a partir d'aquí, cadascú, és evident, plantejarà altres horitzons o altres propostes o altres estratègies. Però com a mínim en aquesta part ens hi hem de poder posar d'acord. Entre altres coses, perquè el diagnòstic el tenim fet i és compartit, que és el d'aquest grup d'experts, i per tant allò que hauríem de fer ja ho sabem. Sabem les lleis que s'haurien de modificar, les lleis orgàniques de l'Estat, els acords jurídics, polítics i legals que hauríem de tenir. Tenim el llistat de tot allò que l'Estat hauria de modificar per deixar la sentència sense efectes. Per tant, creiem que en això ens hi hem de poder posar d'acord i no costa pas gaire ni en el temps ni en l'anàlisi. És una qüestió de voluntat política. Doncs fem-ho. I això es pot fer abans de les eleccions. I això no pot ser una moneda de canvi després de les eleccions per anar-ho negociant o anar-ho pactant. Després de les eleccions ja parlarem d'altres coses, però això és el mínim que hem d'exigir i ho podem fer ja, perquè sabem a on hem d'anar, sabem què hem de posar a la llista, per dir-ho així. Ja tenim una mica la sensació de que el govern català és qui ha estirat de la corda amb aquest desplegament legislatiu, és a dir, l'Estatut requereix del desplegament per part del govern català, del Parlament, però també de les institucions espanyoles. Implica una càrrega de reforma en el propi Tribunal Constitucional, en el Senat, en la pròpia Administració de Justícia de l'Estat, per donar cabuda a aquesta concepció més federal de la justícia. I tot el que eren deures de l'Estat espanyol, per dir-ho així, han anat molt a poc, no només els traspassos, sinó que en reformes del sistema de justícia no n'hem vist pràcticament cap.